Dos joves, un de Matadepera i un altre de Terrassa, Marc Vilalta i Adrià Giner, s'han inscrit a l'Uniride 2021, el rally pel desert del Marroc obert a estudiants universitaris d'Espanya, Andorra i Portugal. El seu equip es diu Indiana Racing Team, un dels gairebé 200 que en principi prendran la sortida en aquesta desena edició, prevista del 9 al 17 d'octubre, passant per les antigues rutes del París-Dakar. Se'l coneix com el Dakar dels estudiants. La prova és solidària perquè l'objectiu és repartir uns 40 quilos de material escolar, joguines i roba entre els habitants dels pobles del desert per on passin. És una aventura totalment nova per nosaltres. Tenim moltes ganes d'enfocar aquest tipus de projecte perquè penso que és molt enriquidor, perquè a part de ser algo divertit, nou, és un viatge amb un amic, crees un vincle encara més fort, etc. Fas també la part mecànica i també part d'emprenedoria, perquè hem d'aconseguir patrocinadors. Ara, però, han de convertir el seu Peugeot 106 de gairebé 30 anys d'antiguitat en un cotxe que suporti la duresa del rally. Per aconseguir-ho, han endegat una campanya de micromecenatge oberta a empreses i particulars per recaptar els més de 6.000 euros que han calculat que costarà la transformació. A canvi, els patrocinadors rebran una recompensa en forma de publicitat al mateix vehicle. Clar, si aquestes empreses a l'hora de col·laborar guanyen tenir l'opció de tenir un vinil publicitari en el nostre vehicle, molta gent anirà veient la seva marca, per tant estarem generant un impacte social sobre aquella empresa. En aquests mesos previs també han programat diverses activitats com exposar el cotxe a escoles i instituts per donar a conèixer la iniciativa i aconseguir patrocinadors. Els ajuntaments de Matadepera i Terrassa també els hi donaran suport.